tot va començar l'any passat, quan arran d'una vaga que es feia el 29 de febrer, vam decidir els alumnes de primer i segon de batxillerat d'ocupar l'institut durant la nit i després fer la vaga el següent dia. Arran d'aquesta vaga ens vam començar a organitzar com a sindicat d'estudiants de l'Institut Icària i vam començar a anar a les vagues i anar a manifestacions en bloc i començar així una lluita que a l'any següent, enguany, hem continuat i així a l'octubre vam decidir afiliar-nos al CPC, que és el Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans, per continuar aquesta lluita. Really? Bé, els estudiants ens hem de mobilitzar perquè som un col·lectiu que estem patint la crisi, estem patint les retallades i estem patint les privatitzacions. Des dels instituts estem patint l'augment de ràtio d'alumnes per professors, professors que ja no són substituïts i que per tant perdem hores de classe, baixades de sous als professors. Tot això afecta el funcionament i a la qualitat de l'educació pública i fa que l'educació s'elititzi perquè les persones que han estat educades en educació privada tenen preferència. A les universitats aquestes privatitzacions, aquestes retallades són més bèsties. Augmenten els preus de les taxes universitàries, l'any passat va augmentar un 66% i cada cop l'educació està menys a l'alcance de les classes populars. Mira, l'octubre de l'any passat, entorn les problemàtiques que teníem com a jovent i com a estudiants, arran de l'assemblea d'estudiants que tenim aquí, vam decidir afiliar-nos al CPC, que és el Sindicat d'Estudiants de Països Catalans. El Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans entra dintre un moviment que es diu l'Esquerra Independentista, que és un moviment d'alliberament nacional, de transformació social i sobretot també d'alliberament de gènere. El CPC té 5 eixos bàsics. El primer, que l'escola sigui popular, és a dir, per a tothom, que sigui pública i gratuïta, que sigui de qualitat, que sigui en català i que sigui antipatriarcal. És a dir, que no segueixi els valors de l'estructura patriarcal que hi ha en les nostres famílies i en la nostra societat. Es va formar fa 8 anys, arran de dos sindicats que eren Alternativa Estel i el CPC, amb CPC. I bé, des del primer moment vam veure que era molt important continuar la lluita estudiantil i vertebrar una lluita estudiantil suficientment forta com per poder plantar cara a les noves estratègies universitàries de privatització que venien, com ara el Pla Bolònia i bueno, ara mateix l'educació a les estratègies universitàries 2015. Una estratègia que comporta el continuament de privatització amb centres adscrits, privatització d'universitats, com ara mateix la Pompeu. La Pompeu és un feu de privatització, hi ha el Business School of Management, graus que només es fan superelititzats, que cobren molts i molts milers d'euros a la gent que vol participar-hi d'ells i que són per continuar vertebrant el moment neoliberal que s'està portant a la Unió Europea. Really? Més o menys la mateixa forma que ens organitzem al CPC, ens organitzem en tota l'esquerra independentista, amb assemblees totalment horitzontals, en les quals es decideixen quelcom i cada any fem una cosa que es diu l'Assemblea Nacional, que anem tota la militància al CPC, a qualsevol lloc, que a part és una pràctica de cohesió, i es decideixen els eixos que es treballaran aquest any
bueno, com portarem els eixos que ja tenim definits a la pràctica i, a més, com plantarem la cara a les mesures de privatització com l'estratègia universitària 2015 que ara mateix ens afecta directament. A nivell local ens estructurem assembleàriament. Nosaltres aquí intentem dinamitzar les assemblees i participar-hi tots a la vegada i cada dos mesos hi ha els instituts en concret. Fem una intercomarcal, és a dir, totes les comarques properes a Barcelona ens trobem, debatem com estem portant els eixos de treball, fem una roda d'assemblees i decidim quines accions plegades podem fer. A més, treballem quan seran les convocatòries de vaga, què farem, quin grau de combativitat portem al carrer, etc. Jo crec que t'he de contradir, jo crec que en alguns llocs sí que s'ha transformat en alternatives socials. El moment anarcosindicalista de Catalunya va ser un moviment que va portar alternatives, que es va perdre una guerra civil, però a Catalunya va haver una revolució i la qual, si haguessin guanyat, haguessin canviat molt les coses. I bé, jo crec que fa 100 anys sí que es plantejaven alternatives, la URSS va ser una alternativa, no massa bona, però va ser una alternativa, Cuba va ser una alternativa, Venezuela, Ecuador, avui dia estan sent alternatives, la revolució bolivariana és patent, és molt popularista, però està sent, està Chávez, està Evo Morales, Rafael Correa ha sigut elegit ara mateix, és a dir que... Sí, que hi ha molts teòrics, ara sobretot a Sud-amèrica, del socialisme al segle XXI, que són noves formes d'organitzar-nos, etc. Però sí que és veritat, i s'està veient en els últims anys, que les formes de lluita han canviat. És a dir, una vaga general, abans esperava tot a Barcelona, i com que els mitjans de producció estaven aquí a Barcelona, esperava tot a Barcelona, i llavors sí que tenies més a dir. Però ara mateix que totes les indústries estan fora dels països catalans, les vagues no són una eina, però no són una eina tan efectiva com fa 100 anys, jo crec. Really? Sí que hi ha alternatives reals, ho estem veient a Catalunya, arreu de l'estat espanyol i arreu d'Europa, com les plataformes d'afectats de la hipoteca, el moviment del 22 del 15M, són moments totalment assemblearis i transformadors que ens trobem dia a dia a la nostra societat i que han aconseguit parar desnonaments des de la desobediència civil, han aconseguit continuar han aconseguit parar desnonaments, han aconseguit una desobediència real, han aconseguit estar als mitjans de contrainformació, que jo li diria, cada dia, i informar una alternativa real. Han estat a Plaça Catalunya, per exemple, en el nostre exemple a Barcelona, durant molts mesos construint, autogestionant i cooperant per tindre alguna cosa nou. Això s'ha traduït després a les assemblees de drets socials dels barris, que per exemple a Poblenou en tenim una de ben forta, s'ha traduït per exemple amb l'ocupació de la Flor de Maig. Really? La Flor de Maig, un ateneu popular ocupat, que s'ha ocupat ara, que es va fundar el 1898 a través d'obrers que van decidir obrir una cooperativa i va ser una de les més grans de tota Catalunya, que com sempre amb el franquisme s'ha perdut i ara l'hem recuperada. M'agrada que en el nou barri, que no podem tindre tothom, a dos carrers de casa meva, pugui anar a un centre més o menys gratuïtament, perquè gratuït és l'entrada, però els llibres no ho són i ens costen 200 euros cada any. M'agrada que l'Icària, en aquest barri nou que li diuen la Vila Olímpica,
perquè ha estat un barri on s'ha destruït tot el que hi havia abans i s'ha forjat un nou barri en el qual no hi ha estructures socials reals. L'Icària sí que ho és, l'Icària és una font de participació, és una font de cohesió, és una font on ens trobem molts joves del barri i podem participar, parlar i conèixer-nos, cosa que en lloc més del barri podem trobar. M'agrada també que a l'Icària, sobretot aquests últims anys, també crec que gràcies a la vertebració del moviment estudiantil hi ha hagut una gran cohesió entre alumnat i professorat i alguns diuen que la confiança d'ASCO, però no sé, a mi m'agrada bastant poder tindre una relació de persones entre els professors i els alumnes que hi ha aquí a l'Icària. Tot i així, m'has preguntat que de quina manera, com he pres i què m'ha agradat. Del que he pres, m'ha agradat molt poc, res. Jo vaig entrar al batxillerat, vaig mirar enrere i dic del que he fet fins ara, gairebé res m'ha servit. I crec que tindré la mateixa sensació quan comencis a la universitat l'any que ve i mirin darrere i dic del que he fet, del que m'han ensenyat i de com m'han ensenyat, m'ha servit només els conceptes bàsics, però realment dels últims 6 anys, pel que necessito fer, potser un ha sigut real, haver après coses si sintetitzéssim tot el que he fet. És necessari, crec jo, al meu entendre, un canvi ja en l'educació i en la manera d'entendre. Jo crec que el canvi no és substituir aquest model, l'OE per un altre i per un altre i per un altre. No, el canvi que s'ha de fer és començar a entendre'ns uns als altres com a persones, començar a deixar d'entendre l'estudiant com a persona que en un futur estarà en el mercat laboral, deixar d'entendre'ns com a mercaderies i començar a entendre'ns com a persones, començar a entendre'ns com a éssers que estem formant-nos i dotar-nos d'una formació real. Com s'aconsegueix aquesta formació real? Per començar, es comença a no manipular el que ens volen ensenyar, és a dir, el que ens volen ensenyar ve marcat, depèn de l'assignatura, la Real Acadèmia Espanyola, totes les estructures que passen filtre tot el que se'ns ensenya. Una manera, per exemple, jo aquest any a física, tenim una cosa que es diu Física en Context, que és un llibre que l'ha fet, entre altres, un professor d'aquí a l'Icària, que tracta d'aplicar la física a processos reals i ensenyar-nos la veritat. I no ensenyar-nos-la perquè d'aquí 2 setmanes tenim exàmens, no ensenyar-nos-la perquè d'aquí 4 mesos haurem de fer la selectivitat, sinó ensenyar-nos-la pel desig d'aprendre, pel desig de què està passant en aquest món i com ho podem entendre. I si tot s'expliqués d'aquesta manera, és a dir, si des de petit ens expliquessin la història no dels vencedors, sinó la història de com som els humans, per què som aquí, quins errors hem fet i quines alternatives podem aportar, s'ensenyés ètica, no se'ns ensenya ètica, se'ns ensenyés com pot ser que jo d'aquí ens volen que siguem mercaderies, d'aquí mig any entraré al mercat laboral i no sé el que és un contracte, no me n'ha ensenyat mai. No ens ensenya economia perquè no ens sapiguem què hem fet els avantpassats i que ens puguem creure el que ens està dient. Se'ns comença a ensenyar filosofia a primer de batxillerat i d'aquesta manera, amb professors fins i tot franquistes i feixistes. Se'ns ensenya les llengües en lloc de llegir textos, comprendre'ls, elaborar el nostre propi discurs, sinó ens ensenyen gramàtica, fonètica i tal, que per un lingüista estaria molt bé, però, no, però com a persona et forma poc, jo crec. Et forma en tant, t'especialitza, però no et forma. En canvi, si llegéssim molts textos, els aprenguéssim aprenguéssim què diuen i a formular el nostre propi discurs, ens aniria molt més. Què més? La ciència ens sembla un putiferi, ja no ens expliquen què és la ciència, per què està passant les coses en aquest món, sinó ens ensenyen, aviam quin és el temari de selectivitat, doncs mira, heu d'aprendre això. I està deixant de ser un ensenyament per a les persones i es converteix en un ensenyament del mercat laboral i de mercaderies. Bé, a començar jo crec que el consell escolar hauria de ser una eina molt més potent, és a dir, que les
que l'estructura de decisió de que tingués molta més autonomia, és a dir, que no depengués de la Generalitat el que donarem a l'ICARI, sinó depengués del que els alumnes i els professors poden donar. És a dir, tindre un consell escolar, necessari aquest que és el nom que s'hi ha dit, format per professors, pares i alumnes, i servei del PAS i administració del centre, i començar a estructurar què volen. A partir d'aquí es podrien veure les necessitats reals dels alumnes, el que volen els seus professors, i que hi hagués una qüestió. També tenir, des de la Generalitat potser, un mecanisme òptim, no només de quines notes tenen i quin és el nivell dels nostres estudiants, sinó què estan aprenent, què necessiten aprendre més i què falla en el nostre model de educació. Si es fessin aquestes preguntes, jo no dic que se'ns imposi a l'ICARI, però sinó que se'ns suggereixi, que se'ns recomani, què vol la majoria dels països catalans i què podem optar a estudiar. Alhora, crear una àmplia gamma de signatures de les quals puguem optar i que siguin molt més rotatives, és a dir, que cada mes potser estiguem escollint assignatures per conèixer un gran nombre d'assignatures, de què ens agrada i treballar-les totes. També jo crec que faria moltes menys hores, faria dies de 5 hores, per exemple, i 6 assignatures només, perquè no té cap sentit fer 2 hores a la setmana d'una assignatura que no aprens res, no aprens res fent 2 hores a la setmana d'una assignatura. Si tu tinguessis 5 hores cada dia i que cada dia fessis la mateixa assignatura, però alhora que fossin molt rotatives, tu durant un mes, per exemple, et nutriries molt d'una assignatura que després podries continuar fent-la o canviar-la a una altra, i així vas descobrint el que t'agrada, perquè realment el que aprens a primer, segon, tercer, quart d'ESO no és aprendre integrals, no és aprendre a fer matemàtiques, no descobriràs el món, sinó aprendre el que t'agrada, a començar a estructurar la ment, i això es pot fer de moltes maneres i no cal fer 12 assignatures i conèixer-ho, sinó que el que cal fer és descobrir els plaers, els gustos, la cultura d'aquest món. I una altra cosa importantíssima en el que dic de cultura, que s'ensenyi, es valoritzi la cultura tant d'aquí com de fora i de tot el món, que és una cosa que mai ens ha ensenyat i mai aprendrem. L'educació està clar que no. L'educació està... Ens intenten que siguem el més tontos en el sentit de que no podem desenvolupar un pensament crític, que diguem que tot està bé, que diguem que ens agrada tot i que formem part d'un món que cada cop es volen repetir entre menys mans i amb més valor cadascú. Llavors la resposta és que l'ICARI no ens ensenya com a estructura tenir-lo. L'ICARI ens ha ensenyat realment a tenir un pensament crític perquè aquí hem confluït molts joves i hem vist que el nostre futur era molt magre, però no ha sigut per com està estructurat l'ensenyament, sinó perquè gent del carrer, gent també ens ha ajudat molt, la nostra militància també, a l'Assemblea de Joves de Poblenou, que veiem que el nostre futur és magre, que l'oci està enfocat a distreure'ns, com és el futbol és l'opi del poble, les discoteques és l'opi del poble, no hi ha un oci alternatiu pels joves, i ens vam donar en compte que quan vam trobar aquest oci alternatiu, quan almenys el meu entendre, jo el trobo el meu, un oci alternatiu, és a dir, les festes de barri, per exemple, de Poblenou, vaig veure que sí que hi havia una alternativa, és que sí que m'havia de parar a pensar i a canviar, perquè jo el que no volia era anar cada divendres a una discoteca, de dilluns a divendres a classe, a aprendre el que em digués, a estudiar, per a ser un niño de mañana, com diu l'expressió, no? I en aquest sentit, no crec que l'educació ens ensenyi a desenvolupar un pensament crític, però sí el carrer, que s'està perdent molt, sí la cultura, les ganes de voler canviar que tenim els joves, com deien, de ser joven i no ser revolucionari, és un problema hasta biológico. I aquesta biologia de revolucionaris, jo crec que com a joves la portem tots i totes. I explotar-la és el nostre deure. I quan
tu explotes i tens ganes de canviar el món i comences a organitzar, a parlar amb altra gent, realment et fa feliç, t'omple com a persona, perquè veus que pots plantejar una alternativa de canvi. Llavors... L'Icària ha servit perquè és l'únic lloc on els joves d'aquell barri podem confluir, parlar i veure què tenim malament i què tenim bé. Sí que ha sigut un lloc on hem après a difondre un pensament crític, però no pel que ens hagin ensenyat. Aquí a l'Icària hem ocupat uns 4 cops, si bé hem tingut alguns conflictes amb la direcció, també és veritat que hem treballat conjuntament, també hem participat a totes les convocatòries de manifestacions que hi ha hagut. Des del CPC hem intentat portar els projectes de nacional cap al nivell local, al nostre institut. Estem planejant fer una setmana antipatriarcal i un mural ara pel dia 8 de març. I estem intentant fer xerrades per l'alumnat, el que passa que la planificació d'activitats que té el centre és bastant apretada i per tant els hi costa bastant introduir xerrades nostres. Però bé, i també tot de pancartes, intentar anar sempre amb bloc alemany, que vinguin tots els de l'ESO, aconseguir que tercer i quart d'ESO tinguin dret a vaga reconegut pel Consell Escolar, que tinguin dret a ocupar també reconegut pel Consell Escolar i pares i tot això. I bé, intentar que els estudiants puguin començar a ser considerats com mínimament adults ja des d'una edat que nosaltres considerem correcta com a tal. Crec que és molt necessari perquè, de fet, l'adolescència és un moment que fins fa poc no existia. Per tant, un adult, quan ja és adult, no pren consciència del que passa en aquell moment. Però un jove, un adolescent, un estudiant, sí que n'és conscient i veu les dificultats que té i tindrà per tirar endavant. I, de fet, és l'únic que està prou despreocupat o exempt de responsabilitats com per realment actuar i fer alguna cosa que sigui impactant. Vull dir, un estudiant comença a formar la seva ment, comença a tenir idees i potser les tindrà més genials que qualsevol president, o potser la cagarà molt, però seran idees fresques, idees noves, una manera nova d'entendre el món i que potser realment canviarà alguna cosa algun dia, quan s'ajuntin tots, però és important començar a conscienciar els estudiants i que aquests es mobilitzin, perquè són els que tenen el poder. De fet, són els que el dia de demà passaran a ocupar càrrecs, passaran a ocupar feines, i són els que la següent generació ocuparà les posicions de poder, diguéssim. No, jo crec que el problema és més aviat formal. Vull dir, jo crec que l'educació no està vertebrada o estructurada o avaluada com caldria, vull dir. L'educació que es dona actualment limita molt el camí de les persones, vull dir, si t'agrada mínimament una cosa del científic, t'hi has de ficar de ple. Vull dir, no pots compaginar-ho amb coses del social o coses de l'humanístic, per exemple. Si t'agrada la literatura però també t'agrada, jo què sé, la geologia o la biologia, no pots. Vull dir, crec que l'educació està massa encaminada a especialitzar la gent. I clar, o sigui, si tu consideres la vida d'una persona, no pots estar tota la vida especialitzat en una cosa. Jo crec que el que s'hauria de fer és no regular tant els itineraris, perquè si una persona no sap el que vol estudiar en un futur, diguéssim, ja anirà trobant el seu camí fent les assignatures o matèries que li agradin. Però en canvi, si tu el fots, jo que sé, el científic, i només veu el que hi ha de científic, potser perd molta més visió que podria tenir fent l'humanístic o potser amb l'artístic o qualsevol cosa, pot ser sempre de qualsevol manera, vull dir. Per exemple, els exàmens el que fomenten és molta competitivitat a la classe, vull dir, has de ser el millor, has de ser el que destaqui més de la teva classe i ja està, i els que no copien i no estudien es queden enrere i els que copien una mica menys enrere. Vull dir, jo crec que no s'ha de fomentar tant una competència entre l'alumnat. De fet, tots estan en les iguals condicions i tots han d'acabar aprenent el mateix o el que ells desitgin.
Per tant, crec que el problema és regular-ho massa, quadrar-ho massa com si fos, no sé, potser una disciplina militar. Vull dir, l'aprenentatge és una cosa que surt de dintre les persones. No és una cosa que tu hagis d'arreglar perquè un dia algú es va il·luminar i va dir pues es farà així i sempre s'ha de fer així. No, perquè la gent canvia, les situacions canvien, tot canvia. Per tant, no pots tenir una cosa preestablerta per sempre. Jo crec que l'escola hauria de treballar molt més la part emocional, psicològica de l'alumnat. Vull dir, una persona pot fer l'ESO, anar copiant tranquil·lament, tal, però, per exemple, quan arriba primer o segon de batxillerat, s'enfonsa en la depressió, l'ansietat, tothom comença a competir d'una manera bestial, la gent que no et deixa copiar no deixa copiar per res, vull dir, és o et mors tu o em moro jo i no em moriré jo. I trobo que l'escola sí que hauria de fomentar que la gent a la classe s'ajudés, jo t'ajudo amb això, tu m'ajudes amb allò altre, avui ajudem aquest tercer amb una altra assignatura que potser no se li dona bé. I també crec que haurien d'educar en coses com, no sé, col·laborar, jo què sé, que potser és una tonteria, però hi ha escoles que fan unes hores de voluntariat obligatòries i que l'alumnat va prenent consciència de diverses realitats, i vull dir, és una manera d'acostar els nens fora de la bombolla dels pares i de l'escola el que és la societat amb la que es trobaran. I treballes amb les emocions, treballes l'empatia, treballes la solidaritat i la creativitat igual, vull dir, la creativitat es treballa per volar i coses així i els nens són feliços, en canvi, tan bon punt arribes amb, jo què sé, ESO, se't talla de socarrel la creativitat si vols fer social o humanístic, vull dir, o fas l'artístic i et vas encaminant a fer plàstic i coses així o s'ha acabat. Vull dir, no sé, crec que s'hauria de treballar molt més el que és la persona i no el que és el cervell o el currículum, des del meu punt de vista. Really? T'aixeques, potser esmorzes, potser no, perquè arribes tard, no arribes tard, et dutxes, si et dona temps, vas a l'institut, aguantes 3 hores de matèries que potser estan molt mal combinades i no assimilar res, tens pati, que és com la mitja hora de llibertat sagrada per qualsevol estudiant, tens 3 hores més, que potser les assimiles o no, potser t'agraden o no, i depèn de si fas ESO, doncs vas a dinar a casa i després tornes, que és com encara més tortura, o si ets batxillerat, te'n vas a casa teva, dines, vas a la Bíblia, t'hi fas les hores estudiant, intentes complir els teus altres compromisos, per exemple, tens un grup de música, doncs compagines amb assajos, jugues amb un equip, compagines amb l'equip, arribes a casa a les hores que sigui, sopes i et tornes a posar a estudiar, vull dir, no sé, és com estudiar tota l'estona i potser ni tan sols veus l'objectiu pel qual estudies, però mires l'agenda i veus, setmana que ve, 1, 2, 3, 4 exàmens, queden 2 dies, pues, estudiar, i n'hi ha més. I potser sí que hi ha gent, home, i tant que hi ha gent que es passa el dia enganxada als videojocs, es passa el dia enganxada a Facebook, però no sé, jo crec que cadascú sap fins on vol arribar i què necessita per arribar. Jo personalment crec que ni els videojocs ni estar enganxada a les xarxes socials m'aportaran res, vull dir, jo considero que, jo què sé, prefereixo llegir un llibre o el que sigui, perquè, vull dir, quan estudies, no només estudies del que et dona l'escola, sinó també de fora. Però, no sé, el diari d'un estudiant es resumeix, és tot escola, no tens masses més sortides a menys que et treguis hores de son, et treguis hores d'oci o et treguis hores d'on sigui. Potser sí que el desencadenant està fora, però un cop vas a classe i veus, vas veient com les coses, no? Vas veient, per exemple, la filosofia, jo què sé, et parlen de Descartes i, no sé, potser Descartes considera que la segona substància és Déu, però te la presenten com la primera, com la cosa més important, i comences a dir, però això, no sé, això no està estipulat així. Després vas a història i veus que, jo què sé, tota la història anarquista o el que sigui no surt. Llegeixes Hitler i potser surten coses que estan com maquillades com si fos un conte de Disney. Vas a català,
català i castellà són assignatures estàndard, però potser vas començar a veure com els comentaris subliminals del professorat, coses que en veritat són molt subtils i molt petites, però que un cop se t'encés alguna cosa, les comences a entendre totes. Jo crec que és una combinació. Reps estímuls de fora, però quan els comences a intentar trobar a dins, se't desperta tot de cop, perquè és la realitat que estàs visquent.